Jesus Garden, Shane McKeever Garden. Començàvem la part de fer un pas endavant amb l'esquerra, fèiem pas, pausa i pas davant amb la dreta. Si recordeu aquesta pausa, som 7, 8, fem 1, 2, 3. Giràvem 3 quarts de volta, pas, 3 quarts i obríem al costat. Sí? Provem això, pas, pausa, 7, 8, fem pas, pausa davant, gira 3 quarts. Sí? Un cop més, pas, pausa, 7, 8, fem 1, 2, 3, 4, 5. Creuem per darrere, fem darrere, obre, rock, torna, pas, creua i fem un bàsic, bàsic, tanca, cross. Sí? Per tant, hem girat els 3 quarts, som aquí, creuem per darrere i el rock, fem darrere i rock i davant i bàsic, tanca i, sí? Un cop més estem aquí, creuem per darrere, 7, 8, fem darrere i rock i davant i bàsic, tanca, cross. Principi, pas davant esquerra, 7, 8, fem pas, pausa davant, gira 3 quarts, darrere i rock i davant i bàsic, tanca i. Conto això, pas davant, 7, 8, fem 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 i 8 i 1, 2 i. Sí? Fem 3 sways, sway, sway, sway i acabeu la diagonal i fem un rock davant, rock i correm 4 passos, corre, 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 3 quarts. Vale? Per tant, fem els 3 sways, sway, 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 rock i corre, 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 corre. Sí? Com és sway? 7, 8, fem sway, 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 rock i corre, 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 corre. I afegim un pas davant amb sweep amb l'esquerra. Sweep. Sí? Principi, pas davant esquerra. 7, 8, fem 1, 2, 3, gira, 4, 5, 6 i 7 i 8 i bàsic. 1, 2 i 3, 4, 5, 6 i 7 i 8 i 1. Sweep. Un cop més pas davant. 7, 8, fem 1, 2, 3, gira 3 quarts, darrere i rock i davant i bàsic, tanca i sway, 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 rock i corre, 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 sweep. Vale, doncs estem a punt d'acabar l'apartat, heu fet aquest sweep a les 6, sí? Us ho faig aquí davant, hem fet sweep, sweep, i el que fem és creuar per davant, cross, girem un quart a l'esquerra, quart, girem un altre quart a l'esquerra, quart, i per tornar davant feu mitja volta posant la dreta al costat de l'esquerra, mitja, i torneu aquí, sí? Per tant, això és sweep, cross, quart, quart, mitja, sí? El temps del final és diferent, tot és lent, sweep, cross, quart, però després tenim quart, mitja, sí? Sweep, 7, 8, fem sweep, cross, quart, quart, mitja, sí? Si conto això, això és 1, 2, 3, 4, comencem, 1, sí? Un cop més, sweep, 7, 8, fem sweep, cross, quart, quart, mitja, 1. Des del principi, tota la pas davant, 7, 8, fem pas, pausa, davant i gira 3 quarts, darrere i rock i per davant i bàsic, tanca i sway, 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 rock i corre, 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 sweep, cross, quart, quart, mitja, 1, sí? Tota sencera jo conto, 7, 8, això és 1, 2, 3, gira, 4, 5, 6 i 7 i
Muy básico. Dos y tres. Cuatro. Cinco. Seis y siete y ocho. Y un, dos, tres, cuatro. Y comienza. ¿Sí? Pasa para la izquierda, Samir. Cinco, seis, sete, oito, fem, pas, pausa da van e gira três quartos da reira e rock para da van e base, tanca e sway, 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 rock e corra, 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 sweep, cross, quart, quart, mitja lluna. Também nós vamos provar duas as seguidas da parte, aqui da van e da reira, som-hi. Pas davant, set, puit, deixes, un, dos, tres, gira, quatre, cinc, sis i set i vuit i bàsic, un, dos i tres, quatre, cinc, sis i set i vuit, sweep, un, dos, tres, comença, un, dos, tres, gira, quatre, cinc, darrere, sis i set, e oito e básico, um, dois e três, quatro, cinco, rock, seis e sete, e oito, sweep, um, dois, três, quatro, som aqui davant, sim? En aquest cas, després de les duas primeiras as que fem al ball, aqui enganxaríem una B, per tant, anem a fer la B, això és pas davant amb l'esquerra, sweep amb la dreta, vale? Per tant, fem sweep, creua, obre, rock, darrere, sí? Per tant, veniu de la volta, sweep, cross, quart, gira i comencem la B amb un sweep, sweep, creua i rock. Torneu el pes de davant, pes, i girem mitja volta, quart, quart, sí? Per tant, provem el sweep, set, vuit, això és sweep, creua i rock, gira, quart, quart. Sí, conto això, 7, 8, això és 1, 2 i 3, gira, 4 i 5. Un cop aquí creua per davant, fem creua, obrim al costat, obrim, creuem per darrere i sweep amb l'esquerra, sweep. Sí? Per tant, heu girat aquesta mitja volta, estàveu aquí, el que feu és davant, obrim, darrere, amb sweep. Provem-ho, estàveu aquí, creua a la dreta per davant, 7, 8, fem creua, obre, sweep, i ara fem darrere i davant, darrere i, però el davant el feu a la diagonal, sí? Per tant, comencem creuant per davant, 7, 8, fem darrere i sweep, darrere i davant, li dic davant. Principi de la B, som i sweep, 7, 8, fem sweep, creua i rock, mitja i obrim, i creua, obre, sweep, i darrere, i diagonal. Un cop més, sweep, set, vuit, fem un, dos i tres, gira, quatre, cinc, creua, sis i set, darrere, vuit i un. Un cop sou aquí en aquesta diagonal, heu fet pas davant amb l'esquerra, la diagonal, farem volta i mitja cap a la vostra esquerra, mitja, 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 i quedeu a l'altra diagonal amb el pes a la dreta, sí? Per tant, provem-ho, pas davant amb l'esquerra, pas i girem, 7, 8, fem volta i mitja. Heu deixat el pes a darrere i el que fem són 3 passos endavant a la diagonal, començant amb l'esquerra, esquerra, dreta, esquerra, sí? Per tant, pas davant amb l'esquerra i girem, som 7, 8, fem volta i mitja, pas, pas, pas. Sí? Principi de la B, sweep, som-hi? 7, 8, això és sweep. Creua i rock, mitja i obrim. I creua, obre, sweep i darrere i diagonal. Volta i mitja, pas, pas, pas. Un cop més sweep, 7, 8, fem 1, creua, 2 i rock, 3, mitja i obrim, i creua, obre, sweep, i darrere i davant, i volta i mitja, lent, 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 i el que fem ara és un rock davant i 2 passos enrere, rock, torn,
torna, corre, corre, fem un sweep, sweep, creuem per darrere, cross, sí? Per tant, rock davant a la dreta, fem rock, torna, corre, corre, sweep, cross, sí? Veieu el canvi de ritme? Rock, torna, sí? Des de la volta, som-hi, passa a l'esquerra diagonal, gira a la dreta, 7, 8, fem volta i mitja, pas, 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 i rock, torna, corre, corre, sweep, cross. Un cop més, diagonal, volta i mitja, 7, 8, fem volta i mitja, lent, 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 rock i corre, corre, sweep, cross. Teniu el pes a l'esquerra i el que fem és un rock al costat amb la dreta, rock, torna, creua, quart. Sí? Rock al costat, rock, torna, creua, quart. I feu un pas davant a la dreta, girant mitja volta. Sí? És lent, aquí aguantem, fem aguanta, però ja mireu cap on voleu anar. Des del rock a la diagonal, corre enrere, peu dret, 7, 8, fem rock, torna, corre, corre, sweep, cross, rock, torna, creua, quarta, aguanta. Sí? Aquest sweep és un, això és un, dos, tres i quatre, cinc. Vale, doncs anem a fer la B fins aquí on la tenim. Som-hi, sweep, set, vuit. Això és un, dos i tres. Gira, quatre i cinc. Creua, sis i set, vuit i diagonal. Gira, dos i tres. Camina, quatre, cinc, sis, rock, set i vuit i un. Dos, rock, tres i quatre i cinc. Un cop sou aquí i heu visualitzat cap on voleu anar, fem triple volta endavant, volta sencera. Això és sis i set. Sí? Tres passos. Per tant, teniu tot el pes a la dreta i girem endavant. Primer baixeu i llavors fem mitja i mitja més. Sí? Provem-ho. Pes a la dreta i girem. Set, vuit, això és triple volta i afegim pas quart cross, pas quart cross. Sí? Per tant, el rock al costat hem fet rock i creuem, quarta aguanta, triple volta, pas quart cross. Des del rock i correm, som-hi, 7, 8, això és rock i corre, corre, sweep, cross, rock i creua, quarta, aguanta, volta endavant i pas, quart, cross. Sí? Un cop sou aquí, el que fem són dos sways ràpids. Això és dos i fem diamant, obrim, obrim, enrere, enrere, obrim, davant, davant, i a les sis fem un bàsic, pas, tanca, creua. Sí? Per tant, heu acabat amb el pas quart cross, pas quart cross, sway ràpid, sway, sway i obrim, enrere, enrere, obrim i davant, davant, bàsic, tanca, creua. Sí? Un cop més des de la volta, per tant, tenim tot el pes a darrere i fem volta endavant, som-hi, peu esquerra, 7, 8, això és volta endavant, pas quart cross, sway, sway i obrim. Enrere, enrere, obrim, davant, davant i bàsic, tanca, creua. I per acabar el ball girarem un quart, quart, i farem pas davant a l'esquerra. Girarem tres quarts de volta, per tant, per tornar a quedar on hem fet el bàsic, i començarem, sí? Per tant, fem aquest bàsic a l'esquerra, això és bàsic, tanca, creua, quart, tres quarts, comença. Si us ho fes aquí davant, això és bàsic, tanca, creua, quart i pas tres quarts per començar. Sí? Des del sway, sway ràpid, som-hi, 7, 8, això és sway, sway i obrim. Enrere, enrere, obrim, davant, davant i bàsic, tanca, creua, quart i gira i un. Des del sweep, sweep, cross, rock i costat. Som-hi, 7, 8, això és sweep, cross,
Rock e creu a quarta guarda, volta endavant. I pas quart, cross, i sway, sway, obrim. Enrere, enrere, obrim, i davant, davant, i bàsic, i tanca, creu a quart, i tres quarts pas. I ens ha acabat tota la B, per tant anem a fer-la sweep. Sumi, set, vuit, això és sweep, creua i rock, mitja i obrim, i creua, obre, sweep, i darrere, diagonal. I volta endavant, camina, un, dos, tres, i rock i corre, corre, sweep, cross, rock i creua, quarta, guanta, volta endavant, i pas, quart, cross, i sway, sway, obrim, enrere, enrere, obrim, i davant, davant, i bàsic, i tanca, creua, quart, i tres, quarts, comença. Un cop més de la conto, Samí. 7, 8, fem 1, 2 i 3, gira 4 i 5, creu 6 i 7, 8 i 1, volta 2 i 3, camina 4, 5, 6, rock 7 i 8 i 1, 2, 3 i 4 i 5. 6 i 7, quart, 8 i 1, 2 i 3, enrere, 4 i 5, 6 i bàsic, 7, 8 i 1, 2 i 3, per començar, 1 en aquest cas. Vale, doncs això és la part B, el que passa a la part B és que hi ha un tac dues vegades, el que fem és quan acabem això, aquest bàsic, tanca i creua, 3, quart, en lloc de començar endavant la A, obrim el costat per fer sway, sway, lents. Per tant, sway, sway, i enganxem amb tot al final del ball, diamant. Per tant, obrim, enrere, enrere, obrim, davant, davant i bàsic, tanca, creua, quart, tres quarts, comença. Sí? Recordeu que aquests dos sways del tac són lents, mentre que els dos que hem fet abans són ràpids. Sí? Tornem a provar el tac, fem el bàsic, quart, tres quarts, tac. Som-hi bàsic a l'esquerra, 7, 8, això és bàsic, tanca, creua, quart, i tres quarts, sway, sway, diamant, obrim, enrere, enrere, obrim, davant, davant i bàsic, i tanca, creua, quart, i tres quarts, comença. Sí? Provem tota la B amb el tac. Semisuit, 7, 8, fem 1, 2 i rock, 3, mitja i obrim, i creua, obre, sweep, darrere i davant, i volta i mitja, camina, lent, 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 i rock, i torna, torna, i sweep, i cross, i rock, i creua, quarta, guanta, i volta endavant, i pas, quart, cross, i sway, sway, obrim, enrere, enrere, obrim, davant, davant i bàsic, tanca i quart, girem i tac, sway, sway, obrim, enrere, enrere, obrim, davant, davant i bàsic, tanca, creua, quart i tres quarts, A. Sí? I llavors a l'A tenim un tac, era afegir quatre passos al final de l'A. Per tant, si fem al final aquest sweep, 7, 8, això és sweep, cross, quart, quart, mitja, això era al final de la A, tenim el pes a la dreta, fem 4 passos girant mitja volta cap a l'esquerra, esquerra, dreta, esquerra, dreta, i comencem la B, sí? Per tant, al final de la A, provem un sweep amb l'esquerra, 7, 8, fem sweep, cross, quart, gira i 1, 2, 3, 4, sweep. Sí? Per tant, això funciona així. Tenim A, A, B. Quan acabem aquesta B, que és normal, s'acaba amb el bàsic, i quart i tres quarts fem una A. Sí? Per tant, comencem allà amb el pas, pausa, fem aquella A, tornem aquí davant i fem una B,
I quan acabem aquesta vesti que tenim el tag? Per tant, quan l'acabem, quart, tres quarts, fem el sway, sway. I tornem a fer el diamant per acabar aquí davant. Quan som aquí, fem la A, que té el tag, aquests quatre passos. Tornem a quedar aquí i fem la B, que torna a tenir tag. Vale? Per tant, els tres tags venen seguits. B amb tag, A amb tag, B amb tag. I llavors tenim una A i l'última A que comencem, que la comencem a les 6, fem pas, pausa, davant. I en lloc de girar els tres quarts, fem pas mitja i acabem aquí. Sí? En lloc de fer gira tres quarts, només fem aquest pas, pausa, davant i pas mitja, s'acaba el ball.